El director del complex industrial de Repsol a Tarragona, Josep Francesc Font, va fer lliurament a la directora i l'equip docent de l'Escola Solc d'Educació Especial dels 11.781 euros obtinguts en l'esdeveniment esportiu solidari que van protagonitzar els pilots de l'equip de Repsol el passat 30 de setembre en la Tàrraco Arena Plaça, davant de més de 3.900 espectadors. El mateix dia, els pilots també van rebre de la mà de l'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, la bandera dels Jocs del Mediterrani Tarragona 2017, durant una visita a l'amfiteatre romà. No solament es tracta de l'aportació econòmica que hem pogut fer, sinó de sensibilitzar a tot el col·lectiu de la ciutat de Tarragona mitjançant els nostres pilots, els equips de marca Repsol. Jo crec que aquesta sensibilització que hem fet amb tota la ciutadania de Tarragona vers l'activitat i la feina que fa el Col·legi Solc, crec que també és una cosa a ressaltar i que és important per nosaltres. Els pilots van visitar al setembre aquest centre escolar que està orientat a la recuperació dels nens amb necessitats educatives especials per conèixer a través dels docents i els alumnes la tasca d'aquesta escola. Bueno, pues per l'Escola Solc és molt important l'aportació que ens ha fet Repsol, perquè tenim un projecte que es diu Nous Espais, Nous Aprenentatges, i la idea és poder millorar infraestructures de l'escola per poder oferir noves oportunitats d'aprenentatge als alumnes. I llavors pues aquí està, dins d'una zona de jocs, la biblioteca, posar megafonia per l'escola, perquè bueno, l'aportació és bastant important. La directora i l'equip de professors d'aquest centre han quedat molt agraïts per aquesta iniciativa impulsada per Repsol, que permetrà portar a terme totes aquestes millores.